El CAP Santa Tecla Llevant, situat a la vall de la Rabassada de Tarragona, s'ha estrenat com a centre de vacunació massiva per a infants de 5 a 11 anys. Aquest centre assistencial obrirà tots els caps de setmana per tal d'accelerar les administracions de vacunes abans de les festes de Nadal. Té capacitat perquè realitzin un total de 1.000 punxades durant el dissabte i el diumenge. La veritat és que està anant molt fluida. Tenim programades 450 dosis en el dia d'avui i estem arribant, hem administrat ja quasi unes 130. I la veritat és que molt bé perquè no hi ha cues i s'està portant tot amb tota normalitat. Les campanyes de sensibilització de salut han fet el seu efecte i molts pares i mares consideren clau vacunar els seus fills i filles per afrontar la sisena onada. La dosi pediàtrica de Pfizer és un vaccí que no només fa respirar alleujats a pares i mares, sinó que la mainada també té molt clara la importància de vacunar-se. Jo la volia ja perquè jo he tingut dos casos a classe, ens hem hagut de confinar segon i ara dues vegades més. Doncs ha anat molt bé, no m'ha fet gens de mal, només he sentit alguna cosa que m'entrava a dins, però era una sensació rareta, però ni te'n dones compte si tanques els ulls. El cap de setmana vinent, el CAP Santa Tecla romandrà tancat per Nadal i Sant Esteve. Tot i això, s'obriran al voltant de 300 cites per vacunar-se les tardes de dilluns a dijous. Es pot demanar hora al web vacunacio-covid.cat. Durant els caps de setmana següents es valorarà la possibilitat d'obrir la vacunació a altres franges d'edat en funció de les necessitats de la campanya.